Avui la Marta Ballesta ens porta un testimoni d'un edifici de Barcelona desaparegut fa molt de temps, una resta arqueològica. Marta, bona nit. Bona nit. Què és exactament el que has portat? Doncs mira, això que tenim aquí, la peça que tens més a prop teu, és un seguit de fragments. La puc agafar? Sí, així potser la podrem veure també amb més detall. Són un conjunt de fragments que formen part d'un crater. Un crater, en aquest cas, un element arquitectònic pensat per estar en una cornisa. És del segle XIX, tot i que aquestes formes també ens resulten familiars, imita els models grecs i, com dèiem, podia estar pensada per anar a una cornisa, però també són elements que havien estat habituals doncs, en jardins, en terrasses, per tant, com a element decoratiu en diferents situacions i contextos. T'has fixat que encara té cintes, suposo que per unir les peces, no? Clar, perquè ha estat intervinguda. És una resta arqueològica que s'ha trobat i que, per tant, s'ha estudiat i s'ha tractat. Per això la presentem en aquest format. I això, Marta, dius que és un element decoratiu, d'una casa. Sí, en aquest cas estava pensat segurament doncs, per a una cornisa d'un edifici, tot i que també podia tenir aquest ús doncs, més en un espai com un jardí. No? Per exemple, aquest recipient, aquest artefacte, no? Que ens remet a l'antiguitat grega, però que també al segle XIX doncs, també es feien aquest tipus de peces. I aquesta altra peça? Doncs mira, aquesta peça és una miqueta més petita, potser ens hi hem d'apropar per veure'n més els detalls. És un fragment d'un relleu que conté unes figuretes, concretament uns amorets, veiem amb cert grau ja de detall. Els veiem doncs, aquí, aquest parell de figures que formaven part d'un relleu doncs, molt més gran i que també veiem les diferents peces, els diferents fragments que han estat units. Suposo que a casa també esteu identificant, no? Els rostres, les cares, els cossos, no? en aquesta peça. Ens hi hem d'acostar més. Totes dues peces provenen del mateix lloc, de l'excavació que hi ha en un solar que està als jardins de Victòria dels Àngels, això és el Raval, concretament a les instal·lacions de la Universitat de Barcelona. De fet, va ser la construcció dels nous edificis de la universitat, que acull la Facultat d'Història, que van posar al descobert restes d'activitat terrissaire del segle XIX, que és d'on provenen aquestes dues peces, i es va decidir doncs, preservar aquest espai, i no només això, sinó també estudiar-lo. Un espai que, a més, parlem aquestes peces del segle XIX, però que ens porten a una seqüència cronològica fins al segle XIV. Això m'ho explicava el seu responsable, en Josep Maria Gurt, catedràtic d'Arqueologia de la UB. Els seus estudiants són els que fan pràctiques i que doncs, han treballat aquestes peces que ara teníem aquí i que estudien la que va ser la casa taller d'Antoni Tarrés i que, de fet, m'insistia que era un dels pocs exemples d'activitat terrissaire al Raval que es conserven. Marta, això, evidentment, és un cas habitual. Els que vivim a Barcelona sabem que si fas un forat a Barcelona trobaràs alguna cosa, no? Trobaràs restes arqueològiques, no? De fet, la majoria d'estudis arqueològics que es realitzen es fan arran d'obres. En Josep Maria Gurt, una de les coses que em feia notar és que tendim a anomenar aquests espais, aquestes excavacions, com a jaciments. Però em deia que la idea havíem de tenir clar que era una altra, que és Barcelona, que és un jaciment. Tota la ciutat ho és, perquè, de fet, hi ha una seqüència de posicional que connecta des del Neolític fins als nostres dies. Explica'ns aquest mapa, per això. Doncs mira, aquesta és la carta arqueològica de Barcelona, que situa, està disponible a internet, es pot consultar lliurement i que ja ens indica no?, on hi ha una activitat no?, molt més registrada, aquesta ciutat vella no?, que acumula la llarga història de la nostra ciutat, però també en d'altres punts. Clar, però molt interessant aquesta idea que tota la ciutat és ella mateixa un jaciment, no? Absolutament, perquè ha estat un hàbitat ininterromput i, per tant, doncs aquests estrats, no?, aquesta seqüència es manté i amb els mateixos termes es pronunciava també en Josep Pujades, responsable d'intervencions del Servei d'Arqueologia de Barcelona, que és qui ens proporciona aquesta carta arqueològica de la ciutat, i de fet per això ells no parlen de jaciments, sinó que parlen d'intervencions arqueològiques. I m'imagino que a Barcelona ara mateix n'hi deu haver unes quantes en marxa, no? Doncs mira, actualment n'hi ha 15, això no vol dir que en aquests moments hi hagi arqueòlegs excavant al mateix temps en aquests 15, sinó que hi ha un arqueòleg amb permís actiu per poder intervenir i fer el seguiment en els moments del procés que sigui necessari. Hem de pensar que cada vegada que es demana una llicència d'obres, aquesta està condicionada, segons l'espai, a un estudi i a un seguiment arqueològic determinat. Tenint en compte aquest protocol, tot això se supervisa des d'aquest Servei d'Arqueologia de Barcelona, tenint en compte aquest protocol, en Josep el que em deia és que el que no és habitual és que es trobin restes arqueològiques per sorpresa.
per posar només un exemple, la Sagrera, hi havia un estudi d'un impacte arqueològic previ i, per tant, hi havia un arqueòleg en els moviments de terra i, per tant, se sabia que es trobarien coses, no? Fins i tot es preveia o se sabia quin tipus de material s'hi podia trobar. Segons el cas, doncs, amb més o menys detall... O de quina època, però en tot cas ja està previst. És cert, tot i així em deia, que en alguns casos sí que comença una obra perquè no s'espera i hi ha una troballa i s'avisa, però és l'excepció. Ja, que això és el somni de tots els arqueòlegs, trobar la peça. Sí, sigui com sigui, totes les peces que es troben a Barcelona i que cal conservar es traslladen a unes dependències que hi ha a la zona franca del Museu d'Història de Barcelona, que és on es conserva. Marta, quan parlem d'arqueologia, tendim a pensar de seguida en èpoques molt remotes, molt passades, no? No és sempre així, no? No necessàriament. Tant en Josep Maria com en Josep em deien, és cert, l'arqueòleg té aquesta idea associada a estar desenterrant, no? A treballar de cota zero cap avall, però això no és necessàriament així. La idea d'arqueològic va associat a una metodologia de treball, la d'estratificació per nivells. Per tant, això ho pots fer de cota zero cap avall, però també de cota zero cap amunt, veient aquests diferents nivells, i també ho pots fer en superfície, en una paret, per exemple, en profunditat, de fora cap endins. Per tant, és aquesta metodologia. Per què passa això també? Per una altra qüestió, que és que tradicionalment s'aplicava aquest mètode arqueològic en aquelles construccions, en aquells espais dels que no es disposava una informació escrita, una documentació escrita. I això també ens enllaça de manera natural amb aquells períodes més llunyans en el temps. Però en Josep el que em deia és que hem de trencar una mica també amb aquestes idees per dues qüestions. Primera, perquè tot i que hi hagi documentació escrita, a vegades la documentació escrita no ho diu tot, no ho explica tot, i al final del que es tracta és de posar les diferents peces, no?, del mosaic per fer la composició general. I no només això, ella anava més enllà. La història escrita, qui l'escriu, no? A vegades els documents oficials parlen del que en teoria ha de ser, però ella em deia, l'arqueologia el que et dona és l'activitat real. I em posava l'exemple de les esglésies, els enterraments en esglésies, prohibits per llei a partir del segle XVII, però del que, en canvi, per exemple, se n'han trobat nombroses mostres. Per tant, el que es tractava, ella em deia, entre tots, no?, entre les diferents fonts que tenim, el que hem d'aconseguir és entendre i posar en context aquestes peces que trobem, perquè el seu valor no és la peça en si, sinó entendre de quina societat i de quina vida ens parlen. Molt interessant, Marta. Una vegada més. Per nosaltres no ha estat molt investigar sobre aquesta qüestió. Ara tornarem de seguida aquestes peces, no? Sí, i tant. Que han d'anar al magatzem. Exacte. I potser algun dia alguna exposició, algun museu, ja ho veurem. Potser. Gràcies, Marta.